Durant aquest estiu, el perfil del turista que ha fet parada al Vallès Oriental ha estat de client que fa una estada curta de 2 dies aproximadament. Tot i que les previsions no eren molt optimistes a l'inici de la campanya estival, al final han pogut tancar els mesos d'estiu amb bona nota. El sector hoteler del Vallès Oriental fa balanç positiu de la campanya d'estiu. Després d'haver començat la temporada amb unes previsions baixes pel que fa a les reserves d'habitacions, han tancat amb una mitjana del 85% d'ocupació. Per tant, una xifra que supera les seves expectatives, que enguany se situaven al voltant del 60%. La visió que teníem a l'agost no era bona, no hi havia... Bueno, teníem la meitat dels hotels que no estaven plens. I amb el dia a dia, una setmana abans, així, doncs s'ha anat omplint, han entrat reserves. I bé, al final hem acabat superbé. Estic molt contents de com ha anat a l'estiu. I també s'ha pogut aplicar una pujada de tarifes, o millor els preus també. I bé, contents. Molt. A l'agost, la majoria d'hotels de la comarca tenen un perfil de client que fa una estada que s'allarga de mitjana uns 2 dies, exceptuant els balnearis, ja que són establiments de passada per viatgers que es troben en carretera i necessiten fer una aturada en el seu camí. A no ser que tinguis algú previst a fer, que vinguis a visitar familiars, que vinguis amb algun casament i necessitis doncs, passar-hi 3 dies, alguna cosa en concret. Si no, doncs normalment les estades són d'un parell de dies, dia i mig, un parell de dies. El que té piscina doncs, aconsegueix que es quedin una mica més, perquè els nens, les famílies amb els nens els hi fa més gràcia. Tot i que les estades dels viatgers són curtes, al Vallès Oriental ajuden els hotels del territori en aquests mesos d'estiu, quan les reserves de clients d'empreses cauen en picat i no hi ha grans actes esportius. Els pròxims mesos es preveuen bons pel sector hoteler de la comarca, perquè el circuit ha tornat a engegar motors i el sector empresarial es reactiva. També els esdeveniments que fa Fira Barcelona de retruc afecten positivament els establiments vallesans, per això esperen superar el 80% d'ocupació.